Des d'avui, més de 50 empreses valencianes es donen cita en una de les fires més importants del sector hortofructícola per a promocionar els cítrics valencians. Per primera vegada es presenta la marca taronja valenciana en els països europeus amb el lema Tria Sentiment. El sector agroalimentari representa el 25% de les exportacions valencianes. Per a parlar sobre la rellevància que té esta fira per al sector hortofructícola valencià tenim Carles Peris, secretari general de la Unió Agrícola i Ramadera. Bona vesprada, per què és important estar present en esta fira? Quines oportunitats dona tindre un expositor a Berlín? Bona vesprada, dona una importància vital, no? És un expositor d'una fira internacional que al final passen tots els operadors mundials i per tant n'hi ha que estar present allí conforme fan el sector citrícola valencià. Una de les principals novetats d'enguany és que per primera vegada en la història s'acudís amb una marca unificada per a les nostres taronges, taronja valenciana. Quin és l'objectiu d'esta nova marca i per què és necessària? L'objectiu d'esta marca és dir-li al consumidor d'una forma clara i nítida l'origen del nostre producte. Per tant, és algo que venia reclamant el sector i que ha sigut molt positiu que el Consell ho implemente. Enguany, la campanya citrícola està sent positiva per als llauradors. A quant s'està pagant el quilo en origen? Al final, el quilo en origen tenim moltes varietats durant tota la campanya. El que sí que podem dir és que ha incrementat el preu en origen pràcticament de totes les varietats un 25%, el qual és molt positiu, a pesar que tenim una nota negativa que ha sigut la caiguda de l'aforo. Per això ha hagut dèficit en els mercats internacionals i ha pujat el preu en origen. Carles, i per què? A què es deu aquest increment del preu en origen? L'increment se deu a aquest dèficit, que l'hemisferi nord feia 10 anys que no produïa tampoc. Espanya ha produït molt poquet també i per tant el mercat ha pogut absorbir en tota facilitat tots els cítrics que hem produït i per tant ha hagut aquest preu en origen més digne per al productor, a pesar que hem tingut problemes també com un augment del cost de producció, que tots bé sabem que ha vingut produït per els insumos bàsics per a produir fertilitzants, el gasoil o per exemple el cost energètic. Carles Peris, secretari general de la Unió, gràcies per atendre'ns en directe.